perquè no és el nostre rei, perquè ell va decidir no ser el nostre rei quan el 3 d'octubre del 17 va fer un discurs en què va ignorar totalment més de 1.000 persones que van tenir, van patir lesions durant l'1 d'octubre. Recolza tot i no vol entendre que aquesta situació el poble està demanant que no la pot haver.